de l'últim cop que ens vam veure no ens havia passat mai. Teníem massa a perdre, però de cop em buides les mans. Ja no té cap misteri, pot sentir com hem crescut. Tornem-hi des de Canal Taronja Televisió. Hem començat ja l'estiu i després d'un llarguíssim episodi de sequera, sembla doncs que aquestes últimes setmanes han aparegut les primeres pluges generoses. Ara, però, Catalunya el que està experimentant és un temps variat amb temperatures que han oscil·lat entre els 14 i els 28 graus de màxima. El temps canvia, el planeta és viu, tot és canviant. Avui volem parlar de meteorologia i és per això que hem convidat aquí al set del termòmetre a Manel Dot, observador meteorològic i coordinador de Meteozona. El tenim ja a punt, perquè la seva invitació d'avui, doncs, molt clara la invitació, perquè volem saber què és el que ha de passar també aquest estiu. Farà calor, no en farà tanta, no farà calor, tot seguit ho esbrinarem. Manel Dot, què tal, com estem? Ben trobat aquí el termòmetre. Gràcies, i gràcies per invitar-me. Oh. I he estat bé, de moment bé. No, gràcies per ser-hi, perquè sempre hi ets, Manel. Deixa'm comentar, estàvem parlant d'aquest llarg episodi de sequera. No ens hem de confiar, però sembla que la cosa va cap a millor, no? Home, ha millorat i moltíssim. Portem, del que és l'any passat amb aquest any, no té res a veure. L'any passat, en el mes de... Bueno, va ploure el maig i el juny, això sí, va caure el 60% de la pluja de l'any, va caure pel maig i el juny de l'any passat. Però és que la sequera que portàvem, bueno, els camps estaven cremats tots l'any passat, el mes de maig. En canvi, aquest any doncs, ha plogut el març, sent molt generós, de març, abril, maig i juny. Estem portant doncs, uns 4 mesos que ha caigut molta aigua, bastant en general, i això ha fet, doncs, bueno, ja es veu prou amb l'ambient, els camps com estan, i el blat està bé, vull dir que està a punt. L'únic problema que hi ha amb el blat ara es veu que haver plogut així tant, doncs ara surt el rebrot, o sigui, surt més blat. I esclar, hi ha un a punt de segar i com que hi ha l'altre que és verd, doncs no poden segar. Bueno, el pagès sempre, noi, depenent de dalt, ho té sempre fotut. Allò que diuen, no?, que mai plou al gust de tothom, no? Sí, sí, és així. És així. Ara deies que el juny de l'any passat va ploure molt, tot i que ens trobàvem l'any passat amb un intens episodi de sequera. L'explicació és perquè l'any passat va caure tot de cop, no?, i ara s'ha anat com dosificant més el tema de la pluja, no? Entenem que és això, eh? S'ha repartit molt més, excepte algun dia, però s'ha repartit molt més la pluja, que hi ha més com ha de caure. L'any passat va caure més en plan fort, i bueno, el maig i el juny de l'any passat van ser molt plujosos, però més que aquest any, el juny de l'any passat portàvem 220 litres a Vic. Aquest any en portem 103 o 104, però bueno, pues, ha caigut de diferent manera. No ha plogut cada dia, però ha repartit, i pràcticament des del mes de març ha anat plovent, així de mica en mica ha anat regant els camps, diguem, no? Vull dir que ha anat molt bé. Al principi, el que és de cara a rius, doncs no baixaven perquè esclar, la terra estava seca i necessitaven els aqüífers havien d'omplir. Jo crec que estan bastant plens ara i bé, ja comença a baixar l'aigua pel riu, sobretot aquestes últimes pluges que va fer un bon cop de riu. Parlem de l'aigua que baixa, d'aqüífers, no parlem del pantà de Sau, que hi ha molta gent que s'emprenya, Manel, eh? Diuen, no parleu del pantà de Sau com a indicador, perquè ens enganyen amb el pantà de Sau, no parlem del pantà de Sau com a indicador. No, jo, a veure, el pantà de Sau, a veure, són tres pantans, no? Hi ha el Pasteral, que està a un 80% i escaig, hi ha el Susqueda, que està a un 33-34%, i el de Sau, que estava aquest dematí a un 40% i escaig. 44,7%, que estan buidant una mica cap a... Clar, si veus el pantà de Sau ple o mig ple, ja tothom diu, ep, ja s'ha acabat la sequera a nivell de Catalunya, diuen, eh? No pensis. Ja, han vingut gent a filmar, l'altre dia hi havia uns holandesos a filmar, fins i tot sembla que japonesos i tot han vingut, vull dir que es veu que el pantà de Sau, noi... però és això que dius tu, o el que diu la gent, és que no és un... O sigui, A veure, si estigués al pantà de Susqueda ple, i el de Sau, doncs, mig ple, diria tu, collonut, potser sí, seria indicador. De totes maneres, hi ha aigua als dos pantans, que és el que ens convé, que d'un 1% i escaig a passar a un 47% és molt, vol dir que la banda nord, que no havia plogut,
aquesta vegada ho ha fet i bueno, aquests tres últims mesos ha plogut tal com Déu mana i sobretot també les capçaleres dels rius, que era el que ens convenia més també. De totes maneres, Manel, destaquem que no ens confiem el que dèiem a l'inici del programa. Tot això m'imagino que és motiu del canvi climàtic, no? Tot aquest canvi climàtic evoluciona, continua? Està tot lligat, sí, i tant, no ens en refiem. I a més el problema que hi ha és que gastem més aigua del que toca. Està molt regulat la manera que gastem l'aigua, no, és que no pot durar això així. El pantà de Salto, com ho veus ara, ens podria passar com l'any passat. L'any passat pel juny va plegar la plora pràcticament i la tardor va ser molt seca i així estàvem. Clar, ara no sé dir què, suposo tothom amb piscines, no sé si ja està legalitzat o no ja, perquè fins ara no es podia fer, no? Però és que ara el que veiem, el que dius tu, el que veiem a plantar de sol ple, ja tothom ja pot fer la seva, no? I gastar aigua i tot, no ens en refiem. Ara ve la calor, no ens en refiem. I gastarem més aigua, gastem massa aigua, però és que també som massa gent, però bé, això no té solució de moment. Sí, és veritat. Per això et dic, s'ha de buscar una altra manera de... Bueno, jo no sóc tècnic amb això, no puc dir-ho, però jo sé que si ens hem de refiar del cel... Bueno, allò que dic sempre i que vaig dir l'any passat quan hi havia plena sequera, dic, també s'ha de mirar de fer el que feien abans les cases de pagès, recollir l'aigua amb les teulades, amb un dipòsit o el que sigui. Jo a casa tinc un dipòsit de... res, no massa gros, i escolta, per regar les flors, les plantes i quatre tomaqueres que tinc, no necessito pas aigua de l'aixeta. A part que l'aigua de l'aixeta no té res a veure amb la que cau del cel, porta més vitamines, la del cel. Per tant, és més bona. És molt més bona, i tant. Però hi ha molta gent que, per sort, ja està fent aquesta aposta d'aprofitar l'aigua pluvial, a través de canalitzacions de les teulades dels seus habitatges o d'on viuen. Jo tinc un company, aquest ha sortit, a més a més, per la tele, no fa pas massa, va sortir, a casa seu, parlo de 20 anys enrere, en Toni Mestres, d'aquí com, que fa aquest programa, doncs ell té una casa completament autònoma, o sigui, aigua no n'hi ha entrat mai. A més, es fa la bona, s'ho fa tot, o sigui, és completament autònoma. No dic pas que totes les cases han de ser igual, però potser haurem d'anar per aquí. Clar, amb blocs així comunitaris més complicat, però amb habitatges unifamiliars pràcticament podríem anar tirant la gent que hi vivim a través de l'aigua, si va plovent, més o menys, de l'aigua que extraiem de les nostres teulades. Home, ell viu a la banda de Sant Sadurní de... De Sormort? No, cap allà baix, al País del Vi. Ah, de Sant Sadurní de Noia. De Noia, per allà baix està, sí que està per allà. Allà plou menys que no pas aquí. I si té, ella ha anat tirant d'aigua. M'ho explicava, diu, hi ha hagut sequera, ha plogut poc, però jo no m'ha pas faltat aigua. Regulem la dutxa i no es dutxen tant, o dutxen amb menys pressió, el que sigui, en fi. Jo crec que s'ha d'anar per aquí, Doncs estudiem les maneres, Bé, no desaprofitem avui l'oportunitat de comptar amb Manel Dot aquí al set del termòmetre, Manel, perquè els observadors meteorològics de Meteozona feu molt bé això d'acumular dades, no? Parlem del que hem viscut aquests últims mesos. Tenim dades interessants per aportar avui, aprofitant que et tenim aquí? Sí. Quines dades vols? Les anuals, les mensuals? Parlem de les mensuals, si et sembla. Parlem de les mensuals, que són les que han fet més. Sí, sí. Bueno, és que comptem, si comptem fins ara... aquest mes de... O sigui, el gener i el febrer van ser molt secs, van ser sequíssims. Però el que és a partir del març, ja pràcticament... Mira, si fem una repassada, per exemple, a Vidrà, la zona que dèiem que hi ha plogut poc aquella zona de dalt, a Vidrà el mes de març van caure 183,4 litres. A l'abril va ser el més sec, amb 74 litres. Al maig, 141,4, i aquest mes de juny, els primers 15 dies, pràcticament va caure tota l'aigua, en porten 182,4. Això passa més o menys en tots els observatoris, excepte la banda sud. A la banda sud, al cantó de Centelles, Hostalets de Balanyà, aquesta zona d'aquí, dalt del Cotxospina, ha plogut bastant menys. Pràcticament 50-60 litres, Hostalets de Balanyà, 65,2, a Cotxospina 53,8, a Ceba, els Robles, per exemple, 78, aquí una mica més, Taradell 82, però refereixo que a la banda sud sempre plou una mica menys. Sempre? Sempre, aquests últims anys, almenys. Hauríem de mirar anys enrere a veure com estava, però generalment a la banda sud últimament cau menys aigua. A veure, a la banda nord és lògic, el Ripollès, sud de nord d'Osona, així que plogui més és més normal. Però a la banda sud jo crec que hauríem de repassar els anys que hi ha, que ho faré,
la pròxima t'ho explico. Va. Però de moment ha plogut menys del que tocaria. A banda de Viladrau, cantó d'allò, també la falda del Montseny, hauria d'haver plogut més. El sí. Cabrerès, també, que s'ha animat ara, eh? Vull dir, ara ho ha fet més. A banda de Rupit també portava bastant menys aigua. Ara no, aquests 3-4 mesos ha plogut el que toca, més o menys, no? Totes aquestes fonts que s'han assecat, en general, parlem de zona Montseny o zona Osona en general, eh? Mm-hmm. Tenim l'esperança que tot això torni a brollar o no? O ha de ploure molt, molt, molt? Home, clar, depèn de la zona aquesta del Montseny, no ho ha fet tant. Llavors sí que s'han anat omplint els aqüífers, però suposo que no deuen estar tope, no crec que ho estiguin. Mm-hmm. Hauria de ploure bastant més. Manel, una cosa que també ha canviat molt últimament és la circulació atmosfèrica, no?, en comparació d'anys anteriors. Això a què és degut i quines són les conseqüències? Ui, això t'ho hauria de dir un físic. Sí. A veure, la circulació atmosfèrica va canviant, no? Aquests últims 3 anys es venia pràcticament tot de la banda de Ponent. I quan ve de Ponent aquí, quan ens arriben aquí, ja s'ha aixugat, o sigui, el núvol ja ens arriba aixut. I ens l'han munyit tota la banda de Galícia i tot fins arribant aquí, perquè poca aigua ens queda, no? Ara ha tornat a fer un canvi i ens torna a venir molt més de la banda sud, que també, bueno, també hi entra la pols en suspensió, no?, que els últims dies ens ha caigut fang, però almenys el que sí que agafa més, la banda sud agafa més la humitat de la Mediterrània, això fa que creixin nuvolades i ens portin, no són els llevants de llevants, però almenys una mica de llevant sí que ho ha fet. Almenys hem tingut, no ha durat massa, però sí que hem tingut molta més aigua i degut a sobretot que es veia més de la banda de llevant aquestes precipitacions. A lo d'abans, de fa 20, 30, 40, 50 anys, no que hi tornarem. Ho veig difícil, eh? No sé, esclar, això no es pot dir mai. No es pot dir mai. La atmosfera és viva i fa el que vol. Ha canviat molt la manera de la circulació que dèiem dels llevants, allò que dèiem, ja ho havíem explicat alguna vegada, no té res a veure amb el d'abans. O sigui, per exemple, les tardors, aquests últims 3 anys, les tardors han estat molt seques. Ara sembla que ha canviat una mica, a veure, veurem què passa aquesta tardor, sí, ojalà que segueixi doncs, el ritme que portem aquesta primavera. Aniria molt bé, la primavera i la tardor és aquí quan sol ploure més. I la neu pràcticament inexistent. La neu, home, ho va fer encara, no fa pas massa encara ho va fer-ho, no? Però, clar... Però anecdòtica, en comparació, sí, no? Sí, anecdòtica, sí. Home, aquests últims 3 anys ja ha estat fumut de neu, sobretot els dos últims. Tot això que diuen que el desert hauria d'anar pujant fins als Pirineus, no? Tot això ens ho hem de creure, perquè això fot una mica de por. Sí, però és que, ostres, no ho sé... Hi ha l'Aràbia Saudita i plou a tota pastilla. No sé si fan alguna cosa estranya per allà, perquè... Hi ha molts calés i tots els científics se'n van cap allà, suposo que poden fer algun invent, no? Però la tendència sí que és anar pujant la temperatura, puja, comparat amb els altres anys, molts anys enrere, amb el que tenim ara, la tendència de la mitjana és clarament en amunt. Això que deies de l'Aràbia Saudita, dels Emirats Àrabs, sí que fan ploure, que m'havien parlat en anteriors visites, de forma artificial, que tampoc ha de ser massa sa. Però es veu que sí, que és cert, fer ploure de forma artificial, provocant-ho, vull dir. Provoquen, el que fan, a veure, hi ha d'haver un núvol, si no hi ha núvol no poden fer-ho. Bueno, no sé si poden crear núvols, ja m'hi ficaré, ja, perquè tot és possible, ja veig, jo no ho crec, però bueno. De totes maneres, el que fan ara és sembrar, jo crec que sigui el duro de plata, que és el que fan, o sigui, si hi ha un núvol que pot donar doncs, 2 litres, si sembren, doncs en pot donar 10, 15 o més, no? O sigui, em sembla que més o menys el que fan és això, excepte que no hi hagi algun altre il·luminat que hagi fet alguna cosa estranya, no? Va, Manel, fem una cosa. Aprofitem també que et tenim avui aquí, que ja ens trobem havent començat l'estiu, per donar un bon estiu a les persones que ens estan seguint o per complicar-los una mica els dies de vacances. Aquest estiu serà un bon estiu pel que fa a les temperatures, a bones temperatures? Serà un estiu plujós? Previsiblement, quin estiu ens espera? Això t'ho dic sempre com ho demanes, és molt difícil. Però bueno, en principi, a veure, parlem d'aquests dies, que s'acosta també la Festa Major de Vic i d'altres festes majors. En principi, doncs, hi ha una precipitació aquest dissabte. Dijous, divendres, les temperatures són les més altes. Aquests pròxims dies, 30, 32, 33 graus els podem tenir.
però no serà, o sigui, el que hem tingut aquests últims episodis d'aquests últims estius, arribar als 40-42 graus, almenys de moment no ho marca. Marca que serà amb temperatures doncs, més les que toquen, els 30-32, 34-35 segur que les tindrem. Almenys el que és el mes de juny, jo crec que més de 33 graus no hi arribarem, de moment. Acabarem el mes doncs, més o menys amb aquestes temperatures. El mes de juliol i agost, que són quan apreten més, sobretot el juliol, segurament que algun punt de 36-37 hi arribarem. Però no marca, almenys, no espero no equivocar-me, però és normal, pots equivocar-te, perquè és un pronòstic. De moment no marca aquestes temperatures tan bèsties que vam tenir els últims anys. Per tant, en principi, no seria un estiu intens d'onades de calor. N'hi haurà d'onades de calor, però no es veu que puguin arribar tant a 40 com feien 40-42 graus, o sigui, tan fortes com les passades. Sembla que aquest estiu serà més moderat o més normal, almenys. D'aquests últims anys, podríem parlar d'aquesta última dècada, potser és dels primers estius que hem començat amb unes temperatures més baixes, no? O no? Aquests últims mesos? Aquest principi d'estiu, sí, no? Sí, tant. Sí, sí, perquè no el recordo ara, però hi ha algun any que el mes de juny ja tenia, i el mes de maig ja havíem arribat als 40 graus. Ara t'ho dic de memòria, perquè que sí, i bueno, el mes de juny també, 40-41 i 42 graus, em sembla que vam tenir un juny d'aquests últims passats. Ara, no, a veure, que hem tingut màximes de 32 graus i hem arribat un parell de dies, però han estat molt moderades, vull dir, és un estiu més normalet i no es veu tan fort, almenys. Bé, el que ha de passar és que ha de ploure. Ha d'acabar de ploure per... Ploure, a veure, allò que dèiem, ha plogut fins ara, però el que ve no és, seran ja més tempestes, no? Fenòmens més locals, i no es veu que hagi de ploure molt aquests pròxims 2-3 mesos. O sigui, l'agost pot canviar, però el que és a finals de juny i el que és el juliol es veu doncs, bastant sec i amb temperatures doncs, que la mitjana pot ser que sigui una mica més superior al que li tocaria. I episodis més desastrosos, com per exemple abans no? d'aquest episodi de sequera, que van viure glòries i altres fenòmens una mica més devastadors, tot això s'ha de tornar a produir, es pot tornar a produir, és previsible que tot això torni a passar en aquest temps tan canviant i tan imprevisible? A veure, amb tempestes en tindrem, a pedregades segur que n'hi haurà, ja n'hem tingut alguna, però segur que n'hi haurà alguna altra. Recordem que el juliol és un mes de pedra. Aquí va haver-hi doncs, l'any 1960, ja parlo de molts anys enrere, que va ser la pedregada de Santa Anna, que va caure pedres molt grosses al Quibic, que ho aixafa tot. O sigui, el mes de juliol sí que hi pot haver pedregades. Hi ha una entrada, o sigui, la temperatura ja és alta, la terra s'escalfa, i si hi ha una mica d'entrada d'aire fred, això és el que fa créixer aquestes volades, el típic cumulonimbus, el núvol de tempesta, el que vol és fred a dalt i calor a baix. Si hi ha molta calor a baix i fred a dalt, doncs és quan creixen en plan més bèstia i és quan poden provocar aquestes pedregades. Segur que n'hi haurà algun, fenòmens d'aquests hi han de ser el mes de juliol i mes d'agost segur que hi seran, sobretot el juliol, però seran fenòmens més locals. Aquests últims dies, el que vam viure per aquí a la nostra zona, algunes poblacions, són intensos episodis de boira, no? Una boira molt espessa, que la boira havia desaparegut de casa nostra, feia molt temps que no la vèiem, i es va produir d'una forma molt espessa. Aquesta és l'explicació d'això, Manel? Va ser fenòmens locals, doncs hi ha més pluja, hi ha més humitat, i això fa doncs, que els matins se llegi més boira, és normal. Espessa, eh? Hi ha d'haver-hi humitat, si hi ha humitat és que la boira s'hi forma, si no hi ha humitat no s'hi forma. Això va ser doncs, aquests episodis de pluja que va agafar doncs, en alguns punts que sí, que la boira era espessa, el que tocava. Va ser, si no m'equivoco, a principis del mes de juny, que també a Vic, no? És una de les poblacions on va ploure de forma intensa, però no va ploure igual, no? No va ploure igual a tota la població, és a dir, en algun sector va ploure molt i a l'altre pràcticament no va ploure. Sí, és que és així, perquè hi ha l'estació automàtica oficial, la tenim a la zona esportiva, i això va ser el dia 9, crec que va ser el dia 9-10, que va caure doncs, 1,6 litres a la zona esportiva i, en canvi, a la zona de la Serra Sant Ferm, la banda de Call d'Atenes, el cantó de la plaça en avall, la banda llevant, la banda est i sud, doncs allà van caure 30-32 litres per metre quadrat. Bueno, aquí a la zona aquí de Carrer Indústria, per exemple, se'n anaven cap als 25-30 litres.
I en canvi la zona esportiva, doncs en poc tros, va fer una diferència bestial. La gent em deia, què passa, que falla l'estació? Dic, no, coses, hi ha una estació, hi ha dues estacions, hi ha un pluviòmetre manual i tot es va marcar igual. Vull dir que això es depèn de la formació de bueno, en aquell punt va arribar fins a Vic, fins a la mitja de la plaça, posem fins a la plaça de Vic, va arribar la pluja, i l'altre doncs, va quedar a la banda nord, no va fer res. Són aquells núvols que tallen i en un cantó plou molt i l'altre no hi fa res. Això sol passar. I la gent ho posava en dubte amb vosaltres, eh? Sí, perquè la gent és molt crítica amb la meteorologia. Ho som tots en general, i vosaltres al final, com que doneu la cara a Manel, la culpa sempre és vostra, dels observadors i meteoròlegs. No, per sort tenim algun pluviòmetre manual a la banda de llevant, de mirar de posar també alguna d'automàtica, a veure si ho aconsegueixo, o quan es pot, estaria molt bé la mare de la Serra de Sant Ferm. I en aquella zona, a veure, hi ha alguna d'aquestes automàtiques que tenen doncs, persones aficionades, i més o menys totes van donar el mateix, vull dir que... Però sol passar, però sí, de seguida pensa que els correus van ser, dir, què ha passat, que ha fallat l'estació, que és aquí, dic, no, hi ha tres estacions allà muntades i totes van marcar el mateix, i sobretot la manual. Però passa això, passa a vegades. Tres estacions muntades a la capital d'Osona, a la ciutat de Vic, però que teniu una gran xarxa d'observadors i d'estacions meteorològiques, d'observadors escampats per tota la nostra comarca. Avui ens visita Manel Dot, que és coordinador i observador meteorològic de Meteozona. Podeu consultar tota la informació de Meteozona a través del web meteozona.com. Meteozona.com, www.meteozona.com. I una altra cosa que em faltava dir-te, sí, una primícia us puc passar, que m'ha passat al cel. Exclusiva. Sí, ho serà, i si no hi ha res de nou, aquest mes que ve la començaran a muntar. I és que, bueno, se n'ha muntat una ja d'oficial aquí de l'Ajuntament del Brull, que n'ha muntat una, però el que és la Generalitat, el Servei Català de Meteorologia, van treure una de la banda de GURB, que estava molt a prop de la de Vic, i, bueno, bé, dius, no van proposar que si la traïn, que la tornessin a muntar a Osona, no? I com que a la banda del Cabrerès no n'hi havia cap de muntada d'aquestes, doncs es muntarà Can Toni Gros, se'n muntarà una d'oficial del Servei Meteorològic de Catalunya, quan tocarà el mes de juliol es muntarà. Perquè d'oficials quantes en tenim ara? Tindrem aquesta de... No, n'hi ha bastantes de repartides, però... Serà Tirma de l'Esquirol, aquesta? Sí, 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 és de l'Esquirol. L'Esquirol. Sí, sí. Però la zona aquella d'allà, el que és el Servei Català de la Meteorologia, no n'hi tenia cap, ni l'AIMET tampoc. Per això vam dir, home, a la banda del Cabrerès estaria bé poder ni posar ni una, no? Tenim les nostres, però els manuals i una automàtica, però amb aquesta és oficial, no? Estarà bé. Doncs exclusiva avui aquí a Canal Taronja amb Manel Dot, nova estació oficial de meteorologia a la zona de l'Esquirol del del Metrocat, Manel, que no vull que se'ns esgotin els minuts per fer èmfasi al que ens ha centrat avui la teva visita aquí. Hem començat parlant d'aquesta diferència de pluges en comparació a l'any passat. El mes de juny de l'any passat va ploure el doble del que portem de moment aquest mes de juny. De totes maneres, de moment, anem deixant aparcat aquest episodi de sequera, tot i que no ens hem de confiar, ho anem dient. I se'ns presenta un estiu presumiblement... Millor. Millor. Amb pluges. L'important, però, el tema de la Festa Major de Vic, no? La pluja és menys. Menys pluges. Però de temperatura i això sembla millor. Però pluges també, que l'any passat, a partir d'ara, no n'hi van haver cap, no? Em sembla, pràcticament. No volia mirar-ho ara, no t'ho puc assegurar. Però va ploure menys, bueno, sí. Va ploure el mes de maig i juny i a partir d'aquí temperatures amunt. Sembla que aquest any les temperatures seran més regulables, seran més els que toquen i precipitacions en tindrem alguna, sí. Dijous i divendres d'aquesta setmana deies que hi havia alguna mena de perill. Sí, hi ha... Vull dir, perquè hi ha un concert multitudinari a la plaça Major de Vic aquest dijous, que tenim a l'orquestra Diversiones. No, dijous i divendres, quan tindrem les temperatures més altes, que arribarem als 33 graus, i el dissabte marca a la tarda algun ruixat o alguna tempesta. I el dia de la Diada de Sant Miquel dels Sants? No, en principi calor normal, moderada, i en principi no hauria de ploure. En principi, ja saps que això són pronòstics. A veure, encara aquests pocs dies que falten, sembla que, a part d'alguna tempesta així de tarda, com la de dissabte, sembla que el Sant Miquel marca força bé. Si no podem invocar el poder de Sant Miquel, dels caps de llupia i de tot l'imaginari de Vic, no?,
per provocar un bon dia de festa major. Les previsions, fins on les podem estirar? Fins a quin punt són fiables les previsions? A partir de dues setmanes ja són... fan previsions per tres mesos, però cada vegada són menys fiables. Cada vegada són més fiables, però entén-me, conforme passen els dies és més difícil d'enganxar-ho, no? Primers una setmana, 15 dies, poden enganxar bastant bé. Doncs esperem, no?, que més o menys els inputs que hem deixat caure aquí, que són positius, es vagin complint, no? Alguna cosa més de pluja. Temperatures una miqueta més baixes també s'agrairan, perquè no ens oblidem de l'any passat, que va ser un estiu infernal. I l'aigua, que ens fa molta falta. Però Colom passarem per això, eh? No, i tant que en passarem, i tant. Manel, gràcies per haver-nos visitat un dia més. Fem, abans d'acabar, però, la falca de Meteozona, eh? Podeu consultar tota la informació d'aquesta entitat d'observadors meteorològics a través de www.meteozona.com. www.meteozona.com. Allà trobareu tota la informació completa de la vostra feina del dia a dia. Com col·laborar amb vosaltres? Com? Col·laborar. Col·laborar? No ho sé, en parlem. Si algú vol ajudar a col·laborar amb alguna cosa, doncs podem parlar allà avall. De totes maneres, és una web que precisament es va fer de cara a que la gent perquè pogués consultar, perquè tothom et demanava coses d'això, no? Ens demanaven dades, vam pensar, fem una web que hi hagin les dades en allà i que la gent ho pugui consultar. I a més, a part de les càmeres que hi ha, doncs, que poden veure l'estat del cel o pantar de sau, com està o no està. Home, que en teniu unes quantes ja de càmeres, que té molt mèrit la feina que heu fet aquests últims anys i que és una de les pàgines web de capçalera per tenir a mà per consultar cada dia, eh? www.meteozona.com. Allà trobeu tota la informació del dia a dia. Manel Dot, avui és l'última visita d'aquest plató de Canal Taronja, però a partir del setembre ens volem tornar a trobar a les noves instal·lacions de Canal Taronja, molt més noves, no? I enhorabona. Gràcies, però ja t'hi esperem, eh? Esperem, si tot va bé, ja sabeu que jo, el dia que m'ho digueu, vinc. Moltes gràcies, Manel. Molt bona festa major. Igualment a tothom. I bon estiu. Bon estiu. Gràcies, Manel. Bé, doncs amb Manel Dot i aquesta interessantíssima aportació meteorològica que hem fet avui aquí al termòmetre, el que fem és tancar el contingut d'avui aquí. Tornarem demà amb més i noves històries, com sempre, des d'aquí, des del termòmetre de Canal Taronja. Gràcies per haver-nos fet confiança un dia més. Que vagi molt bé. Just some sad, just some sad.